perquè atrapar-me no podeu. No podeu atrapar-me, mortals. I si una cosa us fa por, ensenyareu les dents. Perquè és normal que si us fa por us faci riure. Em vaig movent. No paro de fer salts a la mercè d'allò que en dieu viure. Soc lluny d'aquells que només es dediquen a veure el que vals, no? A veure quan el poso aquest el puc posar més a dalt que aquest val més, aquest val menys, aquest el puc explotar una mica més i pot ser molt més, i jo lluny viu, discorro, sense ni una lliure. Què us sona això que us dic de viure un viure fals? Doncs deixa-ho enrere tot i vine, sigues lliure. Us ensenyaré dels mons on és l'entrada i així perdut a dins la teva dimensió et podràs creure la teva autèntica flipada, podràs entrar a dins la teva dimensió i podràs ser el que et proposis, qualsevol anomenada, que jo em posaré aquí al teu costat i només faré gran tot allò que diguis, pensis, projectis i facis, perquè tot això depèn només d'una raó. Aquella llei universal a la qual estem tots sotmesos, aquella llei que és per tots encomanada. Com era aquella llei? Ah, sí, ara sé, és aquella que diu que tot ho tries, però en realitat no.